La Asociación de Familias Lesbianas y Gays ha celebrado una asamblea extraordinaria para renovar su Junta Rectora. Se abre un nuevo periodo de renovación después de siete años de crecimiento de la entidad que ha tenido retos importantes a nivel social y que ha ampliado su base y presencia en el movimiento LGTB. Elisabeth ha sido la presidenta de esta Junta Saliente. Han estado siete años de pasar de... estrenar una, una nova llei de matrimoni igualitari l'any 2005, 30 de juny, a acabem aquesta presidència de la FLG doncs, amb l'aprovació, amb l'aval del Tribunal Constitucional a la llei de matrimoni igualitari. Per tant, el resum és que ha estat un, un temps molt i molt positiu, però també és cert que ha estat set anys de lluita continuada i de molta, moltíssima feina. L'associació de famílies amb aquests set anys ha crescut molt pel que fa a sòcies, a famílies sòcies. Això ens dona doncs, una garantia de que hi ha una massa social darrere, que les famílies lesbianes i gais existim i és necessària una associació com la nostra que vetlla pels drets d'aquests infants. Um, la la tasca durant aquests set anys s'ha centrat um, en tot el que seria, sobretot, consolidar uns, uns, uns vincles, una unió entre aquestes famílies, que les famílies se sentin empoderades, fortes, que, que no estan soles, a part del context social, legal i polític que les famílies LGTB han vivido els últims anys, la FLG també ha sabut liderar importants projectes que han situat l'associació i el moviment LGTB català en el centre de referència de les propostes a nivell europeu. Hem tingut també una tasca important de lluita política i ideològica, de fer saber i pedagògica, jo diria també, ¿eh? de fer saber a la societat en general Uh, però també de tot el estament polític i, per tant, els governs de torn que hem anat tenint, que les famílies existim, que aquests infants hi són i que calen polítiques proactives de defensa dels drets d'aquests infants i d'aquestes famílies lesbianes, gais i transexuals, també. Uh, en aquest sentit, doncs, hem anat aconseguint, hem anat seguint tots els passos i l'avenç de lleis de, des del Codi Civil Català, tot el, el recurs d'inconstitucionalitat posat pel, pel PP, hem estat atentes a què passava a Europa i què passava també a Llatinoamèrica amb, amb els països que han anat fent avenços en aquest sentit, donant-hi recolzament. Hem mostrat que existim les famílies homoparentals ja sigui a través de congressos i, i ponències i seminaris, com sobretot a través de dos documentals molt valuosos. En aquests set anys l'associació ha produït dos documentals. La trobada europea de famílies lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals que ha tingut lloc a Catalunya, Lloret de Mar, aquest maig del 2012. Es tracta d'una trobada que l'hem de classificar amb d'èxit absolut en tots els sentits, participació extraordinària, més de mil persones a Lloret de Mar, vingudes de tot arreu, de tota Catalunya per suposat, Espanya i de tots els països europeus i també d'altres països d'arreu del món, que ens hem trobat per conviure, per discutir, per rebre formació i informació de les últimes investigacions que sobre famílies LGTB s'estan duent al món, la feina que s'ha fet durant aquests set anys penso que ha estat bona, positiva i, i correcta, però no s'acaba aquí. Uh, ara ve el relleu, hi ha un nou equip amb moltes ganes, amb molta empenta, amb nous projectes i que, i que penso que és important que puguin tirar endavant. L'Assemblea celebrada el dia 10 en el Casal Lambda, ha tenido una assistència importante i la nueva junta ha sido elegida por unanimitat, siendo la junta que més votos ha recibit des la creación de laent. cabe destacar que ha habido un gran número de votos delegados que han doblado el de personas asistentes la nueva junta está liderada por katy Payas, también presidenta de la nelfa la red europea de familias lgtb y formada también por vicente burras como vicepresidente monserrat mota como secretaria y manel de la rosa como tesorero el único miembro de la junta que repite el cargo a partir d'ara ens hem plantejat fer aquelles coses que fins ara havien deixat una mica de costat perquè semblaven que no eren de primera necessitat, com és doncs, la formació el, el professorat, l'entrada a les escoles, tota, tota la qüestió educativa, no només de portes cap a fora, sinó també de portes cap a dins, l'ajut als adolescents, l'ajut als nostres fills en les seves escoles i fins i tot a les famílies, no? que moltes vegades, eh, pues, bueno, per, per, per falta d'informació o per falta de formació, pues, es troben una mica en desemparats en segons quins problemes al dintre de, del sí de la seva pròpia família. Els retos esta nova junta no se limitan a la pròpia entitat, sinó que són conscients de la necessitat de seguir avançant a nivell social i seguir sent un referent en Europa i en el món. Cal dir que encara queden coses per fer, vull dir, mira, tenim la la qüestió de l'adopció, que encara està una mica, eh, encara ens posen entre bancs, sobretot a les parelles de de nois la qüestió de la maternitat subrogada, que és un tema que sembla que fa sempre por de nomenar i, i trobo que és una opció més que la FLG eh, vol donar suport i donar cobertura a les famílies i als nens i nenes independentment d'on hagin vingut aquests nens i aquestes nenes. La FLG és capdavantera. Eh, nosaltres, la nostra tasca en el ells sempre es miren, som, som el mirall en el que ells es miren, moltes vegades encara que així a, a desgana no? però, però ho fan a França ens han demanat el nostre ajut anem a anar ara el dia 19 de novembre perdó, 29 de novembre anem a a França a parlar amb el govern amb una comissió per explicar com ha estat regulat aquí tot a Brussel·les també hem estat parlant com a delegació amb els membres del Parlament Europeu, veient quines, quines eren quins eren els camins per als que havíem de continuar treballant, la llibertat de moviment arreu d'Europa, com a família, en fi, la nostra tasca està a tot arreu. La FLG és, és, és un grup molt fort, molt potent i així se'ns reconeix també a Europa. La FLG sin duda ha visibilizado mucho a las familias LGTB y los derechos reconocidos han ido avanzando. La voluntad de la nueva Junta es seguir esta tarea.